Festes amb convides, celebracions populars als carrers de l'Eixample, una exposició de Finestres de la Memòria. Barcelona és un espai físic, social i cultural que s'ha anat teixint històricament a través del batec humà viscut als seus carrers i places. Esdeveniments multitudinaris com grans concentracions civils, festes, processons religioses o protestes populars massives han anat construint una identitat pròpia a peu de carrer. L'adveniment de grans celebracions festives, com ara rues, desfilades o aplecs, és especialment significatiu des del darrer terç del segle XIX i està vinculat a l'expansió urbanística i l'ideal modernitzador burgès que va suposar la construcció de l'Eixample. Des de principis del segle XX, festes com la Mercè o el Carnestoltes van anar incorporant una nova dimensió ritual del passeig i construint dinàmiques d'apropiació territorial inèdites que van tenir com a escenaris predilectes les artèries principals d'aquella ciutat nova, com el Passeig de Gràcia, la Gran Via o el Passeig de Sant Joan. Algunes d'aquestes celebracions en moviment encara perduren. D'altres, com les cèlebres batalles de les flors, han acabat desapareixent, però totes tenen en comú el fet que van formar part d'un nou corpus festiu, civil i massiu. La Mercè té un origen confús perquè es va començar a intentar celebrar de manera intermitent a finals del segle XIX, però no acabava de quallar. Era una festa que estava una mica submesa per l'altra patrona de la ciutat, per Santa Eulàlia, i tenia també l'animadversió de bona part del sector religiós més conservador a Barcelona. Però l'any 1902, en el moment d'eclosió del poder de la Lliga regionalista, la burgesia de Barcelona s'organitza políticament al voltant de la Lliga i s'encarrega a l'aleshores regidor de Cultura, Francesc Cambó, que organitzi una festa com cal per la capital de tot Catalunya. La festa va consolidar-se a partir de l'any 1902, moment en què joves de la Lliga regionalista com Francesc Cambó i Josep Puig i Cadafalch van replantejar la celebració amb la voluntat de fer-ne una festa major de Catalunya, sinònim de modernitat, renovació i catalanitat. Durant aquell temps, la transformació urbanística de Barcelona havia estat molt profunda i aquella Mercè històrica del 1902 va unir simbòlicament els carrers de la Ciutat Vella amb les principals vies de l'Eixample, icones d'una ciutat renovada. S'hi van celebrar diverses activitats, entre les quals destacaren el concurs de gegants, nanos i monstres típics, la desfilada històrico-artística industrial, així com competicions esportives, castellers i danses. Són celebracions que van començar a promoure sobretot els sectors benestants a Barcelona i tenen com a inici així potent l'any 1892, quan es va celebrar l'aniversari un dels aniversaris diversos de la conquesta d'Amèrica i es va fer una gran desfilada amb carrosses ornamentades amb flors.
Després aquestes festes o aquest model festiu s'ha utilitzat en diverses ocasions, sobretot com a festa de lluïment, repeteixo, de les classes benestants barcelonines, com per exemple en diverses ocasions vinculades a la festa de la Mercè, al Passeig de Gràcia, o també durant les celebracions de l'aniversari de la proclamació de la República als anys 30. L'Europa moderna va anar institucionalitzant i domesticant la festa de manera progressiva, fins a convertir-la en una celebració cívica i ordenada amb balls de màscares, representacions teatrals i desfilades de carrosses al·legòriques. La Rua de Carnestoltes barcelonina era l'acte central de la festa i amb el canvi de segle va passar de celebrar-se de la Rambla al Passeig de Gràcia, amb una processó de carrosses adornades que tant funcionaven com a finestra publicitària de comerços a la ciutat com de mostra d'entitats cíviques barcelonines, sota l'atenta mirada d'un jurat que avaluava. Amb l'arribada de la República, la festivitat es mantindria vigent fins a l'esclat de la Guerra Civil i la posterior prohibició franquista. La festa ha estat una via per construir, delimitar i enfortir el cos social de la ciutat moderna i un mirall a través del qual s'ha volgut reflectir una determinada idea de ciutat, una imatge urbana coherent i cohesionada, no sempre en correspondència amb la realitat social i econòmica dels habitants.